Bon dia a tothom. L'octubre del 2018, dins de les 300 jornades de treball social i dins del programa Compartim, es va presentar l'informe del grup d'experts de relacions familiars d'Europris. Com s'ha dit, Europris és una organització que focalitza en l'estudi i el coneixement dels sistemes penitenciaris europeus. Una de les tasques més importants entre de les moltes que fa consisteix en la creació de grups d'experts formats per professionals de diferents sistemes penitenciaris, al qual se'ls encarrega durant 2 anys que estudin o treballin sobre una temàtica. Europris llavors recull les conclusions i les recomanacions que emanen dels documents i de les eines que elaboren aquests grups d'experts per tal de promoure les seves idees clau entre les diverses administracions penitenciàries europees i els òrgans europeus. El grup d'experts de relacions familiars va elaborar un document de bones pràctiques relatives a la protecció de les famílies en els sistemes penitenciaris i va establir 5 pilars sobre els quals tot sistema penitenciari hauria de construir el seu pla multisectorial d'atenció a les famílies. I aquests pilars són: primer, els equipaments a l'àrea de comunicacions de les seves visites. Segon pilar va ser l'acompanyament i el seguiment comunitari amb les famílies pel que fa al contacte amb els serveis socials bàsics i especialitzats, com a la relació amb les entitats socials. El tercer pilar establert va ser com atenem amb les famílies, com ens comuniquem amb elles. Tenim un pla de comunicació? El quart pilar va ser els programes d'intervenció familiars que incloguin programes de responsabilitat parental. I l'últim pilar va ser la formació dels professionals que treballem als sistemes penitenciaris des de la perspectiva de les famílies i dels infants. Jo avui m'atreviria a afegir un pilar més, que és com les famílies participen en el nostre sistema penitenciari. La clausura d'aquest grup d'experts de relacions familiars va estar marcada per l'adopció del Consell de Ministres de la Unió Europea de la Recomanació 2018/5, com hem sentit, del Consell d'Europa, sobre els fills i filles de les persones que compleixen una pena privativa de llibertat. El grup d'experts, en aquell moment de relacions familiars, va encoratjar a Europris que donés suport als estats membres i les seves jurisdiccions en l'aplicació dels articles d'aquesta recomanació. I seguint aquesta crida, Europris va acordar a final d'octubre del 2018 la creació d'un grup d'experts que focalitzés la seva tasca en els fills i filles de les persones internes. La Justina Tsienko, la primera ponent que tenim avui, ha format part d'aquest grup d'experts relatiu als fills i filles de les persones internes i avui ens explicarà les eines i els documents, entre altres coses, que els membres d'aquest grup d'experts va elaborar durant 2 anys. Cal agrair a aquest grup el seu compromís, el seu esforç, atès que va haver de treballar sota l'esclat de la pandèmia. Per tant, sense el seu esforç, el seu compromís, avui no podíem presentar el que estem presentant. Així doncs, passo a presentar a la Justina Tsienko. Ella és de professió psicòloga i biòloga. Va ser funcionària de l'estat del Mecklenburg-Vorpommern a l'Alemanya Occidental, on va treballar en diferents àrees de l'administració penitenciària. Com a cap del servei del Ministeri de Justícia de Schwerin, va ser responsable de la investigació criminològica, del tractament en la intervenció i seguiment en el trànsit a la comunitat per la reinserció, tot allò relatiu a la presó preventiva i també tot allò relatiu a les mesures telemàtiques. També va exercir com a psicòloga a la presó de Baltic, a Rostock, així com als serveis de suport i seguiment a la llibertat condicional a Schwerin. Des de fa 6 mesos, treballa com a directora adjunta d'Europris, on coordina la majoria de grups d'experts i fixa línies estratègiques d'actuació d'aquesta organització. Després de la presentació de la Justine, posarem un vídeo que es traduirà també simultàniament i, si hi ha temps, farem un toc de preguntes. Justine, we are very pleased to have you here.
Cristina, és un plaer tenir-te amb nosaltres. Gràcies per haver acceptat la nostra invitació per compartir amb nosaltres el teu coneixement. Té vostè la paraula. Endavant, Justina. Thank you, Núria. Moltes gràcies. Espero que em sentiu bé. Molt bon dia a tothom. I una salutació a Barcelona. No parlo bé ni català ni castellà, per tant, faré la presentació en anglès. També compartiré pantalla, si em doneu uns segons. Espero que es vegi bé la presentació a la vostra pantalla. Sí, sí, endavant. Com s'ha comentat abans, nosaltres hem organitzat diferents grups d'experts i aquest grup sobre fills i filles de presoners va ser un d'aquests grups de treball que es basen en les recomanacions. Com s'ha dit, jo vaig ser part d'aquest grup de treball i ara en soc la coordinadora. En primer lloc, m'agradaria explicar-vos molt breument l'inici del projecte. De fet, va començar fa molt de temps, l'any 1989, amb l'aprovació de la Convenció sobre els Drets del Nen, que té un caràcter vinculant. 196 països en són membre, excepte els Estats Units, i en l'article 93 de la Convenció de les Nacions Unides sobre els Drets del Nen es parla del respecte a l'interès superior del menor i que quan l'Estat, diguem-ne, intervé en la relació entre els progenitors i els fills, cal garantir sempre l'interès superior del menor. L'article 9 fa referència al dret a la relació directa entre les persones a la presó i els seus fills i filles. A continuació, m'agradaria saltar a l'any 2012. L'any 2012 es va dur a terme un estudi, Coping, a nivell europeu, entre l'any 2010 i l'any 2012, per tal de dur a terme accions de mitigació de problemes de salut mental i per dur a terme també recerca sobre la resiliència i vulnerabilitat en relació als problemes de salut mental entre fills i filles de persones a la presó. I resulta ser que els nens i nenes que pertanyen a un grup d'alt risc, amb entorns amb problemàtiques heterogènies, doncs són una realitat, oi? Ens referim a problemes de son, trastorns del comportament, problemes econòmics, un augment de la probabilitat d'acabar ells i elles a la presó també. Si no m'equivoco, tenen 6 vegades més probabilitat els fills i filles de persones a la presó d'acabar també a la presó. I la conclusió d'aquest estudi és que només el contacte directe i presencial entre els nens i els seus progenitors poden actuar com a mecanisme de protecció i prevenció del que he comentat anteriorment. Passem a continuació a l'any 2018. L'any 2016 el Consell d'Europa va posar sobre la taula la qüestió i l'any 2018 es va publicar la recomanació en qüestió, les recomanacions sobre la relació entre pares i fills. L'any 2019 es va aprovar o es va dur a terme el grup d'experts d'Europris per tal de donar suport als estats membres en la implementació de les recomanacions. Aquest grup de treball segueix treballant i que arribarà a la fi de la seva tasca aquest any. A continuació, m'agradaria també il·lustrar el format d'aquest document. Aquí tenim un exemple del document publicat l'any 2018, com he dit anteriorment. A continuació, m'agradaria donar-vos una perspectiva sobre l'estructura de la recomanació. Per exemple, els valors i definicions que inclou. Es diu que els nens i nenes no han de ser considerats delinqüents a resultes del comportament dels seus pares o mares. D'altra banda, també es parla de la importància de mantenir una relació continuada amb els seus progenitors
a la presó, que tenen tot el dret de seguir exercint el seu paper parental. Aquesta és la primera recomanació. Després també el document recull alguns principis bàsics, com per exemple el requisit de recollir dades en el moment de l'empresonament, en el moment de l'entrada a la presó, a l'ingrés a la presó. També es parla de formació del personal penitenciari, perquè evidentment no ho podem esperar de partida, per tant se'ls ha de formar. D'altra banda, hi ha un altre àmbit que també té a veure amb els ministeris d'Interior i els cossos de policia, recomanacions 8 i 12. Sobre les condicions d'empresonament, probablement per a vostès sigui molt interessant, ja que vostès treballen en el terreny i en parlaré a continuació. Després hi ha un altre àmbit, que és l'àmbit en què cal formar el nostre personal. Normalment el personal penitenciari posa el focus en la seguretat i això és lògic. Ara bé, quan reflexionem sobre la formació del personal que treballa en les zones de trobada entre presoners i famílies, doncs segurament hauríem d'informar aquest personal en l'àmbit de les relacions amb els infants. La recerca també és important i la interacció amb els mitjans de comunicació. Com he dit anteriorment, m'agradaria ara parlar-vos de les condicions d'empresonament, que pot ser de gran interès per a vostès. Molt breument, l'ingrés a presó és molt important, és un moment en què cal recollir dades, després el destí del presoner, la comunicació, contactes i visites, és un altre àmbit molt important, com hem vist en el vídeo. És important que hi hagi diferents nivells de comunicació, especialment en l'era de la Covid. Això no implica que les videotrucades puguin substituir les visites presencials, no. En l'àmbit de la psicologia i en l'àmbit de la recerca, veiem com el contacte físic és el factor que més contribueix a la prevenció de riscos. Després tenim el tema de les sortides de la presó, l'ordre, la seguretat, etc. I també tenim la qüestió de les unitats per a mares amb recent nascuts. I aquí tenim la importància de posar el focus en el vincle entre la mare i l'infant. Després hi ha la planificació de la sentència, en la qual s'ha d'incloure a la família, les cures i, evidentment, l'àmbit del desenvolupament i aplicació de polítiques. M'agradaria, a continuació, posar un exemple d'Alemanya relatiu a la implementació de la recomanació en qüestió. Com saben vostès, Alemanya està composada per 16 estats federals independents que s'anomenen Länders, amb diferents sistemes polítics, diferents marcs legislatius, 16 conselleries de justícia i 16 administracions penitenciàries. Actualment, les 16 administracions s'han reunit a la conferència dels 16 consellers de justícia o ministres de justícia alemanys. L'any 2018 es va arribar a la decisió que els 16 directors generals de cada Länder haurien d'examinar els articles rellevants de la recomanació i, en aquest sentit, es va posar en funcionament un grup de treball composat per els 16 directors generals d'unitat penitenciària que van treballar conjuntament a l'aplicació de la recomanació CMREC 2018-5. Es va presentar un informe final que inclou un resum de totes les recomanacions i també referències a altres autoritats necessàries, ja que la cooperació és bàsica per tal de poder aplicar la recomanació. Aquest informe també inclou un annex amb bones pràctiques seleccionades. Es va publicar també els 16 ministres de justícia van votar sobre la resolució i es va aprovar.
En aquesta resolució es declara que cal dirigir-nos envers un sistema correccional orientat a la família. La declaració també estableix que els ministres de Justícia han de cooperar amb els ministres d'Afers Socials. A Alemanya, ara, hem passat a l'any, o millor dit, m'agradaria centrar-me ara, l'any 2019 i el grup d'experts europeu. El grup d'experts es va reunir a Irlanda, Cork, per intercanviar punts de vista i bones pràctiques. Després va arribar la Covid, vam haver de començar a treballar en línia i més endavant, l'any 2019, es va celebrar un seminari als Països Baixos on vam convidar a diferents experts i també ens vam reunir a Hongria. Ens hem dividit els 12 experts, en subgrups, 12 experts de diferents països europeus, hem treballat en subgrups per tal d'analitzar diferents aspectes de la recomanació i podríem parlar de 3 conclusions o resultats que detallaré a continuació. L'informe d'orientació sobre l'aplicació de la recomanació, la matriu de recollida de dades i una taula de recomanacions. Aquests són els 3 principals resultats del treball que hem dut a terme. A continuació, m'agradaria referir-me a l'aplicació de l'informe. El primer output o resultat. Aquests són els temes en què vam treballar en aquest grup de treball, la seguretat i la normalització, la relació amb les ONG, la participació amb la justícia familiar, és a dir, tots aquells departaments que es veuen afectats en aquest camp de la relació entre presoners i les seves famílies, i també la veu dels infants i la recollida de dades. Hi ha un nou capítol, que és el capítol Covid, per reflexionar sobre els aspectes negatius de la Covid en els infants. És un capítol nou, encara no està disponible, de fet, però aviat ho posarem a la pàgina web. A continuació, m'agradaria parlar de la qüestió de la seguretat i la normalització. Aquí tenim un article que a mi em sembla molt rellevant. Crec que la frase més important és l'última d'aquest article, on diu... És la principal dificultat en l'àmbit de la seguretat. Diu ordre, seguretat, concretament seguretat dinàmica. És la base per tal de mantenir un entorn positiu a la presó. Pot ser que vostès sàpiguen que hi ha una tensió entre la seguretat i la normalització, oi? Sempre genera una certa tensió entre la seguretat i, com saben vostès, els serveis penitenciaris han d'avaluar en tot moment la pertinència de les visites familiars, evitar el contraband i per tal d'evitar també la corrupció del personal penitenciari i garantir així la seguretat de la presó. Per tant, és sens dubte un fet que hi ha tensions en aquest àmbit. Com he dit anteriorment, la seguretat ha de ser dinàmica i s'ha de centrar en els infants. La normalització del contacte és l'objectiu primari. La seguretat dinàmica sempre es centra en personal ben format, amb un contacte proper amb els interns i també ha d'incloure aspectes interdisciplinaris. La nostra principal proposta és la formació del personal. Com saben, els infants tenen una altra òptica. Veuen el món des d'una altra òptica. Per tant, ells veuen la presó com un lloc amb uniformes foscos i portes molt gruixudes. La perspectiva dels infants és una altra, és molt diferent. Quan treballem en l'àmbit de la prevenció del tràfic de drogues, evidentment, hem de vigilar amb els nens i els hem de protegir, però tampoc han de ser castigats els nens i nenes a través de la reducció del contacte amb els seus progenitors.
i tendim a fer-ho en l'àmbit penitenciari quan es detecta algun cas d'aquest estil. Passem al següent punt, la relació amb les ONG. Creiem que val la pena construir ponts entre les autoritats i la societat civil i això es pot aconseguir a través de les ONG, perquè les ONG tenen responsabilitats tant dins com fora de la presó. La relació amb les ONG també es refereix al suport organitzat per als infants i les famílies fora del centre penitenciari i també un cop es dicta sentència. Per tant, la relació entre les ONG i els serveis per a presoners és àmplia, pot ser l'organització de trobades o cooperació més àmplia, com els contractes socials. Les ONG, doncs, tenen el seu paper específic i, sens dubte, també tenen el potencial d'oferir un suport addicional molt necessari, també per tal de facilitar el contacte entre el món exterior i les presons. Després hi ha la qüestió de la planificació de l'execució de les sentències. En aquest àmbit necessitem el suport de les ONG, així com per el procés de preparació de sortida de la presó quan acaba la sentència o el plaç de la sentència. A més, les ONG crec que poden contribuir a una relació col·laborativa. Després hi ha el tema de l'enfocament multiagència o multidisciplinari, també se'n diu, que és, sens dubte, molt important en el tema que ens ocupa. Recordem el següent. Ah, me n'havia oblidat dels reptes. Sens dubte, els desafiaments són la regulació en l'àmbit de la seguretat i el finançament permanent de les ONG. Aquí tenim els principals articles més rellevants pel tema que ens ocupa actualment, 6, 7, 19, etc. En el grup de treball considerem que la cooperació amb les ONG és una manera d'aplicar, d'executar aquesta recomanació. És una via. Passem a continuació. Participació amb el sistema de justícia familiar. Les agències i les institucions i autoritats governamentals han de col·laborar en un enfocament holístic. Per tant, hem de, diguem-ne, a garantir la participació dels sistemes de justícia familiar, hem d'explorar totes les estructures i exercir, diguem-ne, aplicar les recomanacions. Com saben, els departaments de comunicació i de TIC tenen les seves pròpies responsabilitats, el seu propi paper. Alguns dels articles de les recomanacions també dependran d'aquests departaments o unitats de comunicació, l'article 25 i el 26. És important que hi hagi polítiques nacionals en vigor i ens referim, deia, a l'article 25 i 26. Hi ha un altre àmbit, com la detenció, la fiscalia, article 2, 8, 10... Perdó, hi ha hagut un breu instant en què no hem tingut connexió, ha tornat. També fer referència a la relació entre les autoritats penitenciàries i les agències centrals dels governs, com per exemple els departaments de serveis socials i altres. Aquí tenim els articles rellevants en aquest marc i en l'informe es fa referència a tots aquests articles. Deia, l'informe està al nostre lloc web. Per últim, no per això menys important, a l'informe cal incloure la veu dels infants i els sistemes de recollida de dades. Com podem donar veu als infants? Els estats han de donar suport als nens i nenes que tenen dificultats a l'hora d'expressar els seus punts de vista. Aquest eslògan és molt important. Res sobre mi sense mi. Això no vol dir que els nens i nenes són aquells que prenen les decisions. Ara bé, la seva perspectiva, el seu punt de vista, sí que ha de ser pres en consideració, com per exemple quan han de fer una jornada molt llarga fins a l'escola o quan s'han de saltar un dia d'escola per poder anar a visitar els seus pares o quan volen que els seus progenitors doncs, els vagin a veure en un dia important, com un aniversari o el dia que juguen un partit de futbol. Parlem també de l'objectiu de la recollida de dades. L'objectiu és tenir estadístiques. Ens calen xifres per poder
generar consciència sobre la problemàtica i també rebre suport financer per resoldre les problemàtiques, perquè aquesta xifra, 2,1 milions a Europa o 1 milió a la Unió Europea, és només una estimació o una extrapolació. Les xifres reals són desconegudes. Hi ha, doncs, una bretxa que no ens permet executar solucions vàlides. Quan no tenim xifres, no podem medir el problema ni tampoc trobar una solució. M'agradaria també convidar-vos a consultar la nostra pàgina, on trobareu les diferents matrius de recollida de dades. I, evidentment, s'inclou una taula de recomanacions. Us ho ensenyaré molt breument quan cliquem a la pàgina web i trobem els diferents articles de la recomanació, 56 concretament, i quan cliquem a sobre d'un d'aquests articles podem consultar el nivell d'execució per país i els comentaris que cada país ha inclòs sobre l'article en qüestió. Trobem també l'exemple de Catalunya. Quan anem aquí a mà dreta, podem buscar per filtres i escollir el país de la nostra elecció, en aquest cas Islàndia, i el seu nivell d'implementació de la recomanació d'aquest tracte. Consulteu, va molt bé. Crec que és una eina molt útil. Per últim, m'agradaria també ensenyar-vos un breu vídeo sobre les recomanacions i, d'altra banda, donar-vos les gràcies per la vostra atenció. Com aplicar la recomanació del Consell d'Europa, CM 2018/5. En 2018, el Consell d'Europa va aprovar la recomanació CMREC 2018-5. Per tal d'executar aquesta recomanació, aplicar la recomanació és un repte, no hi ha cap mena de dubte d'això. A vegades no sabem com recollir dades fidedignes sobre el sistema penitenciari. Quin tipus d'informació és necessària per tal de poder ajudar els infants? Què seria un mitjà de comunicació proper als infants? L'ús de les tecnologies de la comunicació per tal de facilitar les visites, article 25, que és una tècnica que també genera els seus desafiaments. Com es pot aplicar l'assistència per a progenitors a la presó per tal de contribuir a que participin en la vida dels seus fills i filles, articles 14 i 27. El grup d'experts ha recollit un conjunt de bones pràctiques que ens donaran idees sobre com assumir i superar aquests reptes. Les podeu trobar aquí. I consultar també l'informe en la seva versió completa, així com el nostre tauló de recomanacions. Okay, thank you very much, Justina. Moltes gràcies, Justina. Ha estat un plaer sentir els seus punts de vista. Moltes gràcies per compartir tot el seu coneixement. Moltíssimes gràcies a vostès. Ha estat un plaer estar amb vosaltres. How many podcasts record together? Today we are going to talk seriously about Angular security. That's our
Hi, I'm fine, thanks. Thanks for having me again. Perfect. Sí. Em sembla que s'han colat... S'ha colat un vídeo. Ha sigut un petit problema tècnic, no passa res. Deia, moltíssimes gràcies i disculpeu per aquest petit problema. Gràcies per l'exposició. Una pregunta. De vegades hi ha persones empresonades que volen amagar la condició empresonada a la família, els nens i nenes. Quina recomanació heu pogut treballar respecte a això en el grup d'experts, sisplau? Molt bé. El que vam debatre en aquests contextos és que, evidentment, existeixen diferents circumstàncies. A vegades hi ha exemples molt concrets, exemples individuals, oi? Que cal respectar i, per tant, és important formar també el personal penitenciari o tenir, per exemple, un defensor dels drets de la família a la presó que tingui un enorme nivell de sensibilitat en relació a les prioritats de cada presoner o presonera. El que nosaltres plantegem en contextos com el que vostè comentava és que fins i tot quan la persona a la presó no vol fer pública davant de la seva família la seva situació, hi ha tot un món fora. I tenen la mare, i tenen els fills, les filles. A vegades, evidentment, hi ha famílies que ja compten amb el suport dels serveis socials. La informació que ens arriba no només ens arriba a través del presoner, sinó també dels departaments de serveis socials i d'acció social. El que nosaltres hem detectat és que, evidentment, cada circumstància és diferent. Hi ha països en què s'està treballant per tal d'evitar, diguem-ne, aquesta manca de comunicació entre la part interior i la part exterior, no? Entre el dins i el fora. Fins i tot quan els presoners no ens expliquen res, doncs, o no volen dir-ho, doncs és important que les famílies ho sàpiguen, creiem. A vegades només ens ve la informació des de fora, no? Des de les organitzacions que treballen a fora del centre penitenciari. I en els països escandinaus doncs s'han plantejat diferents solucions per treballar conjuntament, diferents unitats i entitats entre dins de la presó i a fora de la presó. No sé si estic contestant la seva pregunta, però crec que tot depèn molt del sistema, de nosaltres, de les relacions entre dins i fora, no? I sobre les fonts d'informació sobre aquesta família. Algú més vol fer alguna pregunta? A la Justine? No? No? So, no more questions. Bé, sembla que no hi ha més preguntes, així que moltíssimes gràcies, Justina. Ha estat per mi un plaer i us envio salutacions des d'Europris. Poden, com ja he dit, consultar el nostre lloc web. Em poden també enviar un correu electrònic amb preguntes i farem tot el que puguem per respondre a les seves preguntes. Saludos, Barcelona. Salutacions, Barcelona. Moltes gràcies.